Benvinguts al canal BAM 2000. Ara farem un parell de tutorials, aquest serà el primer. Abans de tot hem de donar-li gràcies al Fran Sabater i a l'Eulàlia Canet perquè ens han traduït unes quantes instruccions, unes targes per poder-ho fer en català. Així que anem a començar. El primer que farem, ja estem a la nostra pàgina, hem entrat, que és aquest d'aquí, hem entrat amb el nostre codi, no el de l'altre vídeo, sinó el meu personal. I el primer que farem de tot serà anar a crear. Aquesta part d'aquí, anem a crear. Cliquem a sobre, es crea el projecte, i aquí tenim la interface del Scratch. El primer de tot que podem fer és, gràcies a aquestes persones que he dit abans, podem posar-lo en català. Potser a nosaltres, per exemple, si s'ha sortit en anglès o en un altre idioma, el podem posar en català. Sí que el posarem en català, cliquem a sobre de català. I som-hi, anem a fer el primer Scratch. Farem alguns codis molt fàcils i a mesura que anem avançant, cada cop s'aniran complicant més. Molt bé, doncs vinga, som-hi. El primer que farem serà eliminar aquest personatge 1, el típic de l'Scratch, i anirem a buscar un altre personatge que a nosaltres ens agrada. Per exemple, agafarem aquest, l'escarbat aquest, el bit. I, com sempre, podem col·locar-lo, podem moure'l per tota la pantalla. Molt bé, i també buscarem un decorat que vagi d'acord amb el nostre escarbat. Per exemple, un que sigui com d'un bosc o d'un camp. Mireu, aquest d'aquí m'agrada. Molt bé, ja el tenim. Ara aquí ens queda mal situat, així que el que farem serà posar-lo a aquesta banda d'aquí i ja el tindrem situat. Comencem pels codis. Doncs el primer que farem serà anirem a buscar un d'esdeveniment. Sempre s'ha de començar per un d'esdeveniment. I en aquest cas tinc molts, agafarem aquest, que serà quan cliqui el personatge. Per si no es veu bé, aquí tinc una lupa i el que faré serà fer-lo una mica més gran. Encara que es marxi, tornaré a baixar. Molt bé, el posarem una miqueta, aquí el tenim. Quan cliqui aquest personatge d'esdeveniment. I què li farem? Doncs, per exemple, li canviarem l'aspecte. Dintre de l'aspecte podem canviar-li moltes coses. En aquest cas només farem canviar, per exemple, li canviarem el color. Aquí tenim augmentar l'efecte color. Ho enganxo. Podem fer més coses, podem canviar-li ull de peix, un remolí, un pixelat, un mosaic. Canviarem el color. És a dir, que quan jo cliqui a sobre del personatge, el color canviarà un 25%. Anem a veure què passa. Vaig aquí, clico a sobre del personatge, dono la senyal, i vaig clicant i veieu, va canviant aquest personatge de color. Molt bé. Per exemple, si provem a posar clico a sobre i poso, per exemple, a 75. I ara veuríem a veure què passa. Va canviant, té més possibilitats de canviar de color. I això, si ho volem fer molt divertit, podríem aplicar una tecla de control que es diu per sempre, que és aquesta, l'enganxem i l'enganxem. I ara veurem què passa quan cliqui el personatge. Canvia molt ràpid. No, anem a fer-lo, posem-lo a 25 i així es veurà millor. Molt bé, doncs aquí tenim el primer codi, el primer nostre Scratch. Aturem això i m'he oblidat, però el que havíem de posar és el títol d'aquest projecte. Així que li direm projecte 2. Molt bé, ja el tenim. I ara recordarem de desar el projecte. Desar. Projecte guardat. Molt bé, on ho trobarem? Com vam veure l'altre dia, clicaríem aquí i aniríem a les meves coses. I aquí el tenim, el nostre projecte tot guardat. Podem clicar a sobre per tornar a veure el projecte com està. Descarreguem el projecte i aquí el tenim. Doncs fins aquí aquest primer Scratch. Anem a deixar una miqueta de temps perquè vosaltres pugueu practicar. Al segon projecte farem
que un personatge giri. Com fer per girar? Doncs anirem a buscar un personatge. Molt bé, un personatge que pugui girar. Posarem, per exemple, aquesta papallona. Aquí el tenim. Com el decorat no és molt bo, perquè està aquí al mig, anirem a canviar també el decorat. I decorat buscarem un que sigui un de cel, si trobem algú. Un que sigui de cel, doncs per aquí no tenim res. Doncs no passa res, agafarem un qualsevol, aquest mateix. Molt bé, aquí el tenim. Vale, com el personatge és molt petit i ho volem veure bé, vam dir que les mides es podien canviar per aquí. Així que aquest personatge seleccionaré i el posaré a 200, perquè sigui just el doble de gran. Ja, molt bé, aquí el tinc. Doncs som-hi, anem a fer el nostre codi. Li direm que, com sempre, a l'esdeveniment, li direm que quan cliqui aquest personatge, sí, volem que giri. Això és una tecla de moviment. Així que volem que giri, per exemple, cap a la dreta. Tornaré a fer el més gran perquè es vegi bé. Va. Que giri 15 graus. Si jo faig així, i ara clico a sobre el personatge, es va movent 15 graus. Mentre vagi clicant a sobre, i tornem aquí. Podríem posar-li, per exemple, 45. 45. A veure què passaria ara amb 45. Doncs aniria girant 45 graus tota l'estona, fins que torni a estar recte. I si, per exemple, volem que això ho faci unes quantes vegades, anirem a unes tecles de control. Que tenim aquí, repetir aquesta acció 10 vegades, per exemple. Doncs quan cliquem, ha girat 10 vegades. Cliquem, 10 vegades, girem, 10 vegades, girem, 10 vegades. O el que podríem fer és una altra cosa. Això no ho vull. I agafaria aquesta de per sempre i giraria 45 i ja veure què passarà. Doncs que el tindrem girant per sempre 45 vegades fins que nosaltres aturem aquí el nostre programa. Doncs deixem una miqueta perquè practiqueu això ara. Molt bé, doncs anem a buscar un altre personatge. Aquesta vegada el que farem serà que sigui més gran o més petit el nostre personatge. Per exemple, agafarem aquesta noia, la situarem al nostre lloc. Perfecte. Li canviarem també el decorat, i així anem practicant. Buscarem un altre decorat, per exemple, que sigui d'aquesta, del pati. La posem aquí al mig, al pati de l'escola. Una jugadora de bàsquet. Doncs endavant, anem al codi. Farem un esdeveniment i ho tornarem a agafar quan cliqui aquest personatge. Ho farem gran perquè es vegi bé el codi. Quan cliqui aquest personatge, què volem fer? Que augmenti, això serà d'aspecte. Així que buscarem aquí i buscarem un que diu augmentar tantes vegades la mida. Anem a veure. Aquí, fem un clic. Veieu? Cada cop que clico a sobre es fa cada cop més gran la mida. Hem fet fins a 160. Ho tornaré a posar a 100 per deixar-lo com estava al principi. Molt bé. Però ara farem una mica més de programació. Això farem que es repeteixi. Serà una tecla de control de repetir, que ja ho havíem vist abans. Repetir 10 vegades. Que es faci 10 vegades més gran. A veure què es passa. Veieu? Es fa ella sola, gran, 10 vegades 10. Tornem a posar-lo com estava al principi, però potser m'agrada que després torni un altre cop a estar aquesta mesura. Doncs farem el mateix i li direm que repetir 10 vegades, duplicaré això, no cal que veig. I ara, atenció, com l'hem fet 10 vegades més grans, ara el que farem serà fer-li que sigui 10 vegades més petita. Hem posat el símbol menys. Anem a veure. Cliquem a sobre el personatge. Molt bé. I si ens agrada, com hem vist abans, podríem agafar aquesta tecla de per sempre i enganxar-la
just aquí dintre. I això ho clicarem també aquí dintre. No em deixa. És que ho he fet això ho he fet malament. El posem aquí dintre el per sempre i aquí un altre aquí dintre el per sempre. I ara quan cliquem repetirà tot això per sempre. Anem a veure. Molt bé, aquí ho tenim. Si volem que torni al seu estat normal, al principi, doncs tornem a posar-li aquí 100. Si això ens sembla una mica liu, podríem dir-li un d'aspecte, i és que sempre fixem la mesura al 100%, com és ell al principi. És a dir, abans de començar, quan nosaltres cliquem el personatge, es posarà al 100% i per sempre augmentarà 10 i disminuirà 10. Molt bé, veiem això que passa, ho aturem, veieu que està aquí i ara quan cliqui el personatge el primer que farà serà posar-se a 10, a 100. Molt bé, doncs aquí tenim el codi. Deixem una miqueta de temps perquè el practiqueu. Molt bé, doncs ara anem a practicar a combinar coses. Ara el que farem serà, primer de tot, escollirem un personatge. Per exemple, un personatge com aquesta papanya. I també li posarem un fons diferent. Escollim i buscarem un fons. Al fons aquesta vegada posarem aquest canó. Molt bé. Aquí el tenim. Què li farem? En principi li farem una mica més gran perquè es vegi bé, la posarem a 150 i la posarem aquí al mig. I ara utilitzarem d'esdeveniments, utilitzarem no sempre clicar el personatge. Per exemple, podem fer-li quan cliquem una tecla, fem una mica gran, un altre cop perquè es vegi una mica més. Aquí tenim possibilitat, que aquí posa quan la tecla espai, però mireu, tenim totes les tecles del nostre teclat de l'ordinador. Nosaltres deixarem en principi la tecla espai. Doncs quan cliquem la tecla espai, voldrem que faci un gir, això és un moviment, així que li farem que sigui un gir, per exemple, de 45. I així l'anirem, després podem donar-li la volta sencera. I a més combinarem de l'efecte d'aspecte que li vagi canviant l'efecte color. Doncs el que farem serà, anirem a buscar igual que abans. Buscarem aquí l'efecte color, que canviï 25. Correcte? Doncs ara, mire, jo ara apretaré la tecla espai i veieu, va canviant de color. Això ho podríem fer, per exemple, també, com hem vist algunes vegades, amb una tecla de control que ho faci per sempre, 10 vegades. Li posarem per sempre, que és com queda més xulo. I ara, quan jo tecli la tecla espai, doncs imaginem què passarà segons això. Va canviant molt ràpid, el nostre color, la nostra forma, la posició. Molt bé, doncs deixem una mica de temps perquè practiqueu això. Anem a fer un altre, un que sigui de lliscar. Farem que llisqui per un personatge que vagi lliscant per el nostre decorat. Mireu, per aquesta vegada agafarem un fons una mica especial i ens servirà per explicar. Veieu, aquí tenim aquest fons, aquest quadrat està dividit en quadradets més petits i té dos eixos, l'eix Y i l'eix X. És a dir, que qualsevol element el podem situar amb un valor de I, menys X o més X. Som-hi, com és un codi de lliscar, el que buscarem serà alguna cosa que llisqui. I què millor que ens llisqui que un fantasma. Anem a buscar un fantasma que tenim per aquí. A vegades no trobaràs coses, però sempre està. Esperem un momentet
aquí i direm, ui, ja m'havia passat. No et preocupeu que el trobarem. I si no, agafarem un altre. Doncs ja es veu que no el trobo. Doncs escollirem, a veure, aquesta de fantasia, si el tenim aquí més fàcil. Agafarem aquest hipopòtam, que ens servirà força. Molt bé, aquí tenim el hipopòtam nostre. El que farem serà intentar situar-lo al centre. Per situar-lo al centre, perfecte, tenim aquestes posicions. Si nosaltres li diem 0 de les X i 0 de les Is, aquí el tenim al centre. Molt bé, i ara el que farem serà començar a fer el cop. Aquesta vegada el que farem, amb les tecles d'esdeveniment, el que farem serà que agafarem aquesta. Quan cliqui la bandera verda, que és, normalment sempre és com es comencen els nostres codis. I ara, com el que volem fer és de moviment, anirem a dir-li que llisqui. Anirem a les de moviment i aquí buscarem unes opcions, que és aquesta d'aquí, que es diu lliscar. Diu lliscar en un segon i ara ens anirem, per exemple, volem que vagi a la posició X, que és aquesta d'aquí, aquesta és les X, aquesta part d'aquí seran les negatives i aquesta les positives. Doncs volem que avanci, per exemple, fins al 100, que serà fins a aquest punt, posem aquí al 100, i de les Is, que són aquestes d'aquí, avançarà fins aquí al menys 100, que és aquesta d'aquí, és a dir, anirà menys 100 i 100. Així que li posarem menys 100. Anem a veure. Molt bé, ha lliscat fins a la posició que volíem. Ara buscarem que vagi a una altra posició. Doncs som-hi. Farem que llisqui, ara està en aquesta posició, el voldrem posar a aquesta banda d'aquí. Aquí serà de les X, serà 100, ja ho tenim aquí, i ara de les Is, que és aquesta posició d'aquí, serà també 100. Així que el que farem serà només esborrar això. Anem a veure, cliquem la bandera verda. Molt bé, ens ha pujat, correcte? Vale, ara li farem que vagi cap a l'esquerra, que vagi cap a aquesta direcció. Com anem cap aquí, de les X serà la menys 100, ho veiem aquí. Doncs som-hi, repetim això, duplicar, i així el posem aquí. Vale, serà menys 100, aturem, menys 100 d'aquí, i de la X es quedarà aquí a la 100. Anem a veure què passa, som-hi. Finalment, volem fer que vagi a aquesta posició. Serà la menys 100 de les X i la menys 100 de les Is, és aquesta d'aquí a baix. Doncs anem a duplicar això. I aquí l'únic que tindrem que fer és aturar això, posar menys. A veure, repetim tot això. 1, 2, 3, 4. Molt bé, doncs ja el tenim aquí, aquí, aquí i aquí. I ara el que voldrem és que vagi a la posició 0, 0, perquè torni al centre. Doncs dupliquem això un altre cop. I aquí li posarem 0, 0. I a veure què ens passa, fem un clic. Molt bé, doncs fem un altre clic i així farà tota la volta sencera. Bé, això també el que podríem fer com sempre és dir-li que ho vagi repetint moltes vegades o que ho vagi repetint 2 vegades o 3 vegades. Per exemple, podríem dir-li que això ho repeteixi. Això començarà... És molt gran, costa una miqueta. Vale, aquí ho tenim. Que ho repeteixi, per exemple, 3 vegades. Anem a veure.
Una, dues i tres. Doncs deixem una miqueta perquè vosaltres practiqueu aquest codi. Molt bé, i per acabar aquest tutorial farem una mica de música. Doncs anirem a escollir un personatge. Com és de música, doncs escollirem un personatge. Escollirem, per exemple, aquesta bateria que té. Molt bé, aquí la tenim. Perfecte, ara ja, com ja sabem, podem posar-la just al centre. Podem posar-li al punt 0, 0. Molt bé, ja el tenim centrat. Ara buscarem un fons. Com és una cosa de música, podríem buscar un escenari, que millor que aquest escenari. I ara sí que farem serà baixar-lo. Molt bé, i volem fer música. Doncs farem el següent. Mireu, el que hem de fer és, com sempre, anem a esdeveniment. Quan volem que comenci? Quan cliquem la bandera verda, quan cliquem una tecla determinada, quan cliquem aquest personatge, doncs farem quan cliquem aquest personatge. I com sempre ho tornaré a fer una mica més gran perquè es vegi bé. Vale, quan cliquem aquest personatge, i ara hem d'anar a buscar aquí a baix per crear uns nous blocs. Fem un clic i escollirem el bloc de música. I ens sortirà, veieu que ha sortit aquí un nou codi i uns quants d'aquests. Doncs farem que fiqui el tambor. Ui, això és molt gran. Molt bé. El tambor. I després el que farem serà el següent. Buscarem que tot fiqui un altre so. I aquí el que farem serà escollir per exemple els platets. Imaginem que té uns plats per aquí que no els té, però podríem fer una mica de trampa. El que faríem seria buscar un altre personatge de música, que aquí com sí que tenim els plats que van sonant, veieu que van sonant, doncs podríem posar els plats aquests. I aquest plat el posarem aquí, al costat, encara que no tingui programació. I un cop tenim això, anem a veure quan cliqui aquest personatge. Som-hi! Perfecte! El que farem que, com sempre, podríem fer que això es repeteixi per sempre. I posarem això aquí dintre. Anem a veure què ens passaria quan cliquem el personatge. Vale. I ara fixeu-vos, com aquest personatge té uns vestits, cliquem aquí i veiem, anem a vestits, té dos vestits. Aquí li podríem dir és que vagi canviant també els vestits tota l'estona. Doncs anirem i li direm que, un altre cop, esdeveniment, quan cliquem aquest personatge, per sempre, i això com és aspecte, canvia de vestit. Canvia de vestit següent. I el que farem també és aquest personatge, que no té codi, i direm també que faci el mateix. Esdeveniment, quan cliquem aquest personatge, per sempre, que vagi canviant, a veure si el trobo, següent vestit. Aquí el tenim. I anem a veure, cliquem a sobre, deixem una miqueta de temps per poder fer aquest codi més aquest codi. I fins aquí aquest primer tutorial de codis d'Scratch. Ens tornem a veure al següent tutorial de Canal PAM 2000. Fins aviat!